que si va segant, diguem, la branca d'un arbre, al final cau tota la branca, tots els rius que hi ha. No, és que només caurà aquell de rà, aquell de rà. No, no, cauran tots. Nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. Agafen el primer vol a Londres i a servir cafès. Construir soberanía es defender las desprivatizaciones. Que ningú refugi darrere la bandera per amagar la seva corrupció. No avançarem cap a quotes més importants de llibertat, de democràcia, de drets nacionals de Catalunya de la mà dels corruptes ni dels corruptors. La nostra pàtria és la gent, aquí i en qualsevol lloc.